Hola, bon dia. Quan preparava aquest testimoni de com organitzo el meu temps, em venien al cap imatges i imatges de la feina. I és que bona part del meu temps el dedico a treballar com a administratiu al Bisbat de Barcelona. La feina estructura tota la meva vida i la resta de coses semblen que es van situant entorn d'ella. La família, els amics, la parròquia, el grup d'estudi d'Evangeli, la comunitat del Pladó de la que formem part, la meva i dona i jo des de fa un any. Però entre totes les coses a les quals he dedicat i dedico el meu temps, hi ha una que per a mi ha tingut molta importància, no? I és la que m'he demanat que expliqui. És el meu compromís de cada setmana visitant els malalts d'un hospital psiquiàtric. Com se'm va poder fer aquesta acció? Tot va començar quan vaig comentar a un amic capellà una inquietud que tenia des de feia temps. Volia acostar-me de manera més directa i propera a les persones més necessitades. Setmanes més tard, em va proposar participar en un camp de treball a un centre psiquiàtric durant 8 dies. Del que més recordo d'aquella experiència va ser la gran soledat que patien molts d'aquells pacients, sobretot la gent gran. Aquells pacients eren persones que havien estat ingressades quan eren joves i portaven 30 o 40 anys vivint en aquell centre. Durant els primers anys havien tingut les visites de la família, dels amics, fins i tot dels veïns. Però s'havien fet grans i aquestes visites s'havien anat fent més espaiades en el temps, fins que un dia van desaparèixer. Em vaig sentir tan tocat per aquella experiència que l'últim dia vaig dir al company: crec que tornaré. I així va ser anys més tard i fins ara, no? I ara ja van 16 anys. Actualment, cada dissabte a la tarda anem la meva dona i jo a un dels pavellons del centre a visitar i a mirar de fer-nos amics de totes les persones que trobem ingressades. L'hospital és per mi una escola per aprendre cada dia a estar més atent als altres. La primera raó que em motiva a anar-hi són els malalts que hi viuen. Ho explicaré amb un exemple de fa unes setmanes. Un dissabte, només entrar per la porta de la planta, m'acosta una senyora gran que va amb cadira de rodes i em diu: soc vídua des de fa 8 anys i no em ve ningú a veure. Podria seure al meu costat una estona? I aquesta pregunta me l'han fet moltes vegades, de diferents maneres, i ha estat sempre com una crida contínua durant tots aquests anys. Al Nou Testament, al llibre de l'Apocalipsi, es diu: he posat davant teu una porta oberta que ningú no pot tancar. Crec que la primera motivació per anar a l'hospital és la realitat. Déu, en algun moment, va voler posar aquestes persones davant meu i jo no em puc desentendre, no puc tancar la porta. I aquesta acció la vull fer des de Crist, tenir-lo a ell com a model i fixant-me com ell s'acostava als malalts i els estimava, de donar-los tot el que trobo en Crist, d'encoratjament, de consol, d'afecte entranyable i compassiu, com ens diu la carta als Filipencs. En aquest sentit, m'ha ajudat molt tenir grups i comunitats que m'acompanyen. El grup d'estudi d'Evangeli, la comunitat del Pradó, em donen força i m'animen a conrear aquesta llum que hi ha en mi, encara que sigui molt petita. El pare Xavier, que és el fundador del Pradó, ens diu: si veiem aquesta llumeta, si ens sentim atrets, per poc que sigui per Jesucrist, cultivem aquest atractiu, fem-lo créixer per la pregària, la reflexió, per tal que augmenti i doni fruits. El fet de tenir la força de la fe dels companys de la comunitat m'ha ajudat a ser fidel a la meva acció. També ha estat molt, molt important que els professionals del centre, les infermeres, els auxiliars, creguessin en el nostre compromís de l'hospital. I en aquests últims anys, el fet que la meva dona també considerés important visitar aquests malalts ha estat molt important. Junts fa que ens animem l'un a l'altre quan tot sembla rutinari i el compromís costa. El fet de ser un PAC fa que servir una part del nostre temps personal en aquest compromís
sigui fàcil de portar. I la nostra experiència és que, tot i que de vegades hi ha algun dia que costa més anar-hi, sempre sortim de l'hospital amb el cor ple d'alegria. Tot i això, el que ha fet que més d'una vegada em plantegés el meu compromís és la realitat del mal i de la malaltia. Tractar amb persones incurables em fa venir sovint moltes preguntes, no? Per què els ha tocat patir aquesta malaltia? Per què no es poden curar? Per què Déu sembla amagar-se davant del patiment? Davant de tot això, volia compartir amb vosaltres un text del teòleg Andrés Torres Queiruga, que diu així: el dia en que ante el sufrimiento de la enfermedad o la dureza de la vida, nuestra sensibilidad espontánea no reaccione diciendo: Señor, ¿por qué me mandas esto? ¿Qué pecado cometí? ¿Por qué no lo remedias? Sino más bien: Señor, sé que esto te duele tanto como a mí y más que a mí. Sé que tú me acompañas y me apoyas aunque no te sienta. Ese día, el Dios de Jesús recuperará para nosotros su verdadero rostro. I acabo el meu testimoni recordant el lema d'aquesta jornada general i d'aquest curs, no? Perquè en tens el tresor i tindràs el cor. Crec que aquesta acció que fem a l'hospital em fa qüestionar: a què donem importància en la vida? Quin és el tresor del meu cor? Quin espai ocupen en el meu cor i en el nostre món els més febles? Gràcies.